Hola, em dic Meritxell i avui us vinc a parlar de l'adequació a les situacions comunicatives. Està clar que si no ens adaptem a les situacions i no ens comuniquem de manera adequada, moltes vegades no podrem arribar a transmetre allò que realment volem. Per exemple, si vols fer un vídeo motivacional, no parlaràs com si estiguessis a la reunió més avorrida del món. Bueno, avui us vinc a parlar de la motivació. Vosaltres sabeu com s'aconsegueix la motivació? Sinó que parlaràs amb energia i un to adequat, que es vegi que saps de què parles i el missatge que vols transmetre. És a dir, més o menys així. Ei, avui us vinc a fer un vídeo motivacional. Vosaltres sabeu què és la motivació? Sabeu les maneres més efectives per aconseguir aquesta? A part de la manera que expressem una idea i el to de veu que utilitzem, també és molt interessant adequar-nos al nostre entorn. És a dir, si estàs en una biblioteca, no cridaràs: Joan, em pots passar el llibre de la dreta, sisplau? Sinó que faràs: I sens dubte no ens podem adequar en una situació sense utilitzar el vocabulari més oportú. Per exemple, vas en una entrevista de feina i et diuen: Bé, què és el que li ha cridat l'atenció de la nostra empresa? Per què vol venir-hi a treballar? I tu respons: Pues mira, tio, aquestes coses que feu em molen, saps? Aquestes merdes d'internet són guais. En plan, no sé. Bé, doncs, un cop això, ja saps, adequa't bé a les situacions comunicatives i fins la pròxima. Adeu!